quan s'està creant i hi ha el comissariat per obrir, per fer, diguéssim, organitzar tota la infraestructura del museu, la seva creació, des de l'Amical de Mauthausen hi ha unes persones que són properes, conegudes, a la que en aquell moment era la comissària d'aquest projecte de creació del museu, que era la Carme Laura Gil. Aleshores, ells, que eren o bé antics deportats al camp de Mauthausen, o bé fills o tenien algun tipus de, diguéssim, parentiu amb gent deportada al camp de Mauthausen, el que fan és, tenen un fons i creuen convenient que aquest fons on ha d'estar és el Museu d'Història de Catalunya. O sigui, això és el motiu pel qual aquest fons és aquí al museu. La història d'aquest fons ve de més lluny. O sigui, són fotografies que es van, diguéssim, robar del servei d'identificació del camp de Mauthausen. O sigui, a tots els camps de concentració hi havia el que se'n deia el servei d'identificació, que era on es feien les fotografies. Les fotografies, més o menys de carnet, de quan els presoners arribaven i s'obrien les fitxes d'aquests presoners, d'aquestes persones deportades. En aquests departaments, en aquests serveis, els fotògrafs oficials sempre eren oficials de les SS, però hi treballaven, com molts altres serveis dels camps, gent, o sigui, les persones deportats. En el cas de Mauthausen, a part de Francesc Boix, de l'Antonio García, hi havia el Cereceda, hi havia més gent que treballaven aquí. Francesc Boix, bé, parlant amb els seus companys deportats i tal, creu que és una bona idea, en aquest cas, començar o bé a sostreure o bé a duplicar en negatius dels que hi ha en aquest servei per poder-los utilitzar com a testimoni una vegada això s'acaba. Francesc Boix era membre de les Joventuts Socialistes Unificades i el camp de concentració de Mauthausen, com d'altres camps, però en aquest en concret, que és on van anar a parar la majoria de republicans que es van ser fets presoners pel nazisme, hi ha tota una cèl·lula amb gent de diferents posicions polítiques, però sobretot és molt forta el referent al Partit Comunista i el PSUV, i aleshores tota aquesta gent es posa en marxa i es crea una gran estratègia per poder guardar aquests negatius i, si hi ha la possibilitat, un dia poder-los treure del camp. Llavors, aquests negatius es comencen a guardar i amagar a través de totes aquestes persones que hi ha a la cèl·lula i s'amaguen, diguéssim, pel camp. Fins a finals de l'any 44, que un grup de joves, els més joves, que van arribar al camp, que quan van arribar al camp eren nois que poder tenien 14, 15 anys, són un grup que se'ls en diu xarxes, i que els treuen del camp per portar-los a treballar amb una pedrera de Mauthausen d'un senyor, i que era el senyor Porcharges. Aleshores, ells per això són coneguts com aquest grup. Quan hi ha aquesta oportunitat és quan es torna a posar en marxa, diguéssim, tota aquesta estratègia i es poden acabar traient aquests negatius del camp de Mauthausen.
cada dia fan un trajecte, diguéssim, no?, pel poble de Mauthausen, des d'allà on viuen, per dir-ho d'una manera, on dormen, fins a la Pedrera. Llavors, allà, en certa manera, i dins del que això significa en les circumstàncies en les quals estem parlant, fan amistat amb una senyora del poble. Una senyora que el seu marit ja era un resistent, també en el nazisme, i que viu al poble, i és la senyora Anna Poitner, i aleshores, finalment, ells tenen por de que els tornin a traslladar i que d'alguna manera aquests negatius puguin perdre's o com sigui, i li demanen si ella voldria guardar-los un paquet. Llavors, li donen aquest paquet a aquesta senyora els diu que sí. Llavors, ells li donen el paquet i aquesta senyora guarda aquest paquet fins al moment de l'alliberament del camp. I això, l'alliberament del camp de Mauthausen és això, el 4-5 de maig de 1945. Quan s'ha alliberat el camp, Boix va a casa de la senyora Anna Poitner, junt amb aquests nois, i recuperen aquest material fotogràfic. Llavors, aquest material, en el primer moment, quan es positiva, diguéssim, quan els negatius es fan positius, Boix és dels primers que surten fotografies del camp de Mauthausen publicades a premsa gràcies a això. Hi ha una part de fotografies que també és la que s'utilitza, que per això Boix també va al judici de Nuremberg com a testimoni, que és l'únic republicà que va com a testimoni en aquest judici, i perquè, clar, amb algunes d'aquestes fotografies hi surten retratades persones que van ser jutjades en el judici de Nuremberg.